perquè tinguem clar que la democràcia aquesta que tenim, escolteu-me, l'hem guanyada perquè és una arma clara de lluita contra l'opressió, i això no ho hauríem d'oblidar-ho, i això estem disposats a fer-ho nosaltres. Estem disposats a fer-ho nosaltres perquè, si pensem una mica, qui ho farà això? La dreta que es posa i castissa de sempre, o la dreta barretinaire i amiga d'en Millet? No. Ho faran potser els socialistes que acaben fent els dictats del que diuen fora del país? Tampoc. Estem disposats a fer-ho nosaltres. I nosaltres ho volem fer perquè som, ens creiem i ho som, l'esquerra compromesa de sempre. Però ho volem fer amb la gent. Ho volem fer amb la gent que està passant enormes dificultats. Ho volem fer amb la gent que no es resigna. Ho volem fer amb tota la gent que veu que determinades lleis, tot i que es fan propostes per canviar-les, no s'acaben canviant i, per exemple, acaben havent de deixar la seva casa i tot i això es la segueixen devent. Nosaltres ho volem fer perquè volem ser la veu d'aquells que no tenen veu. I a més volem trencar aquest vidre de la resignació que de vegades diu que no hi ha altra manera de fer les coses que la que ens està marcant en aquests moments la dreta del país.